Tota aquesta neu és la que va caure entre divendres i dissabte de la setmana passada a bona part del Pirineu. Ens trobem al Pirineu Oriental, lliscant per damunt de la neu pols que diumenge hi havia a la Vall de Núria, una de les estacions d'esquí més peculiars de tota la península. I per això la fa única, per això quan arribes aquí jo sempre dic respireu aquest aire pur d'alta muntanya, no? Perquè és això, no arriba cap cotxe. Els grans finestrals del cremallera permetien comprovar la gran quantitat de neu que recobria no tan sols la via del tren, sinó també els arbres que hi ha pels voltants. Estem envoltats de grans cims, com pot ser Puigmal, Nou Fons, Nou Creus, que això sigui hivern o estiu es pot fer o amb esquí de muntanya o amb raquetes ara a l'hivern o, com no, a l'estiu a peu, i envoltada d'aquesta doncs, natura fantàstica de quasi 2.000 metres d'altitud. Els dos caps de setmana següents que encara ens queden del mes d'abril, sobretot el que tenim obert és la zona de debutants, ja que nosaltres tenim un públic molt infantil, amb molta família, i gaudeixen molt del parc lúdic i tota la zona de debutants d'esquí. Doncs una de les principals estrelles, ja sí per petits i grans, és el parc lúdic. Aquest parc lúdic, any rere any, doncs anem innovant, tenim els tubis, tenim la pista de trineus i, com no, a l'estiu, jocs d'equilibri i moltes activitats per fer en aquest parc. La gent ve a jugar amb la neu i llisca amb les lluges, amb els trineus, és l'activitat més xula. Després, com a complement, tindríem el dònut, però a l'estiu, com que ja no tenim el tema de la neu, llavors a l'estiu el dònut és l'activitat que més li agrada fer a la mainada i als grans, el lliscar amb el dònut. És per als nens, però nosaltres som igual que uns nens. Encara que podíem esquiar per les pistes de Vall de Núria, vam aprofitar el bon temps per pujar amb esquís de muntanya al Puigmal, que amb els seus 2.910 metres d'altitud és el segon cim més alt del Pirineu Oriental. Deixant enrere les pistes d'esquí, ràpidament es troba el camí que condueix al cim. Mentre uns pujaven, els més matiners ja baixaven i alguns amb caiguda inclosa. Els 150 metres de desnivell separen Núria del cim del Puigmal, que en aquesta ocasió estava totalment recobert de neu. La facilitat d'accedir a aquesta zona amb transport públic fa que pugin molts esquiadors de muntanya i també excursionistes amb raquetes. És a dir, tothom pot gaudir de la muntanya hivernal, tant si sap esquiar com no. Ara bé, cal estar disposat a fer exercici físic durant unes 3 o 4 hores, el temps que es tarda en pujar i baixar. Increïble, preciós. Molta calor, però pujant, eh? Estem sumant la gota gorda, ara. Una muntanya mítica, no?, de Catalunya. I, no sé, hi ha molta neu. No sé, les imatges no acaben la pena, aquí. Justament ara, a principis de la primavera, és quan les muntanyes del Pirineu Oriental estan més blanques, fins i tot més blanques encara, que durant tota la temporada. Arrossegar els esquís de muntanya en neus poc profundes pot semblar una mica més pesat que no pas pujar amb raquetes, però a la baixada no hi ha color.
enganxar de pell. Ara la netejo i la torno a enganxar. Vejam si podem continuar cap amunt. A poc d'arribar al cim, passen un grup d'esquiadors de muntanya que venen de molt lluny, concretament des d'una altra estació d'esquí, la més oriental de tot el Pirineu. De Vallter, hem sortit a les 8 del matí. No, xinuixant-ho, menjant, fent, disfrutant, un dia molt maco, tirant fotos i passant-ho bé. Per això estem. Bé la travessa? Molt, impressionant. Els millors dies de l'any avui. Pujant estava de collons, baixant trobarem una mica de pastet amb aquesta calor, però bé. Diumenge passat, el cim del Puigmal, coronat per una gran creu, estava ple de muntanyencs, que no tan sols pujaven per la vall de Núria, sinó també des de la Cerdanya. Hi ha un tant de persones aquí, com a mínim, eh? Una romeria, eh? Hi haurà cua per baixar. Per fi està a dalt. Bé, molt bé. Cansats. La visibilitat va ser excel·lent i, per tant, es podien contemplar tots els cims del Pirineu Oriental i també muntanyes com la Serra del Montseny a tocar al Mediterrani. A 2.910 metres d'altitud, la fredor era intensa, tant per les baixes temperatures com perquè hi bufava un vent moderat. Tot plegat obligava la majoria de muntanyencs, després de fer les fotos de rigor, a iniciar el descens. Això. És un regal. Per què? Home, perquè no es pot fer cada dia. Les pales del Puigmal són d'una inclinació moderada, talment com si es tractessin de pistes vermelles, però en estat natural. Per aquí no hi passa cap peliarrossegador o màquina trepitja neu, de manera que vam gaudir d'un esquí fora pistes excel·lent i amb seguretat, ja que el risc de llaus era baix. La gran quantitat de neu que hi ha tant al Pirineu com a les principals serralades de la península fan possible que continuem gaudint de bons descensos, ja sigui per pistes d'esquí com fora d'elles. De tornada al santuari de Núria, només cal agafar el cremallera per anar cap a casa.